Doncs la situació ha empitjorat. Ha empitjorat perquè nosaltres al principi d'estiu teníem una incidència molt baixa poblacional. Amb el tema del turisme vam anar més o menys bé amb el tema de rebrots. Va ser una zona on els rebrots bàsicament no hi eren o eren molt petits, però cap al final d'estiu la situació s'ha anat complicant i amb l'últim rebrot de Reus, que va ser important, Tarragona va entrar en una situació també molt delicada. Llavors ens trobem en una situació que és molt diferent a la que nosaltres teníem al juliol i que té una incidència poblacional alta, amb la qual cosa fa molt complicat el tema del contagi, sobretot en els llocs on es concentren moltes persones, com és el cas de la universitat. Molt positiva. Penso que és el que haurien de fer totes les universitats amb les tasses d'incidència que tenim a nivell català arreu del país. Nosaltres estem fent amb aquest moviment una bona feina de cara a evitar els contagis que són molt probables en els nostres centres i sobretot també per ajudar a que la incidència comunitària de tot el territori no pugi més del compte. Els propers mesos la situació es complicarà, perquè penseu que ara al setembre recuperem tota la mobilitat laboral i s'han obert totes les escoles. Això vol dir que tenim molta més concentració de persones en llocs tancats. I aquí és on sabem que hi ha el perill de contagi més elevat. Per tant, en els propers mesos haurem d'estar molt a l'aguait per veure com progressa aquesta incidència i podré prendre mesures en funció de la incidència que tinguem al territori. Les higièniques ja les sabeu, la distància, la mascareta i la higiene de mans, però ara s'incorpora un aspecte que és fonamental i que no s'ha tingut en compte prou i és el transmissor més important que tenim, que és la transmissió per aire. Això què vol dir? Vol dir que amb la mascareta tenim un control, diguéssim, d'aquestes gotes o gotícules més grans que surten quan estornudem, tossim, etc. Però després hi ha un altre aspecte que cada vegada hi ha més evidència, però que encara no s'ha posat prou èmfasi en ell, que és el tema de l'aerosol, és a dir, de partícules molt més petites que surten a la nostra respiració i que fa que en un lloc tancat durant molt de temps, al final un respiri l'aire de l'altre, d'acord? Llavors això posa de manifest un tema molt important i és el tema de la ventilació. Per diluir el virus, si és que hi ha algun infectat en una classe, s'ha de tenir una ventilació elevada. Això vol dir, en el millor dels casos, obrir finestres i portes i que hi hagi corrent d'aire perquè aquest aire es renovi i, si no és possible, tenir filtres HEPA en els mecanismes de condicionament d'aire per poder filtrar el virus que es concentri en aquell lloc. També seria molt necessari poder disposar d'una tècnica de rastreig basada en l'aplicació Radar Covid. Penseu que el més important és que un cop es detecta un cas, els contactes estrets, que s'anomenen, no?, són els més difícils, perquè això es fa de manera manual i amb entrevista. Amb l'aplicació Radar Covid tindríem un valor afegit, perquè mitjançant el mòbil es detectarien aquests contactes i passaries informació, un cop saps que has tingut una PCR positiva i per tant estàs infectat, a tota aquella gent que ha estat a menys de 2 metres amb tu més de 15 minuts, i això faria que aquesta gent pogués prendre mesures, control del seu estat de salut i per tant poder aturar la cadena de contactes, que és el que més ens preocupa, perquè quan aquesta cadena de contactes es perd entre la població ja no sabem on està la infecció i és molt difícil fer control.